La número 2 del PDeCAT per Barcelona, Joan Ortega, ha visitat aquest matí el Club Natació de Granollers, des d'on ha llançat un missatge de suport als clubs esportius de Catalunya. Ortega ha criticat la manca de diàleg i de visió estratègica del govern de la Generalitat, a qui acusa d'haver improvisat amb les mesures al sector dels esports. A canvi, ha proposat crear una nova conselleria, la d'Esport i Activitat Física, que rebria un pressupost de fins a un 1% del PIB. El govern no ha escoltat en els sectors. Quan s'han de fer polítiques de restriccions, el primer és poder parlar amb els sectors i acordar amb els mateixos sectors de quina manera es poden dur a terme mesures que facilitin i que permetin, per damunt de tot, doncs, que es garanteixi de la seguretat, en aquest cas, en els gimnasos. Per tant, ha mancat diàleg. A més, Ortega ha volgut valorar la posició del PDeCAT, que reivindica com l'únic partit independentista verdaderament de centre. L'única força política que pot centrar el país és el PDeCAT. L'única força política que pot fer front al tripartit de Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP és el PDeCAT, que pot evitar aquesta deriva anticapitalista, aquesta deriva radical, i que a més pot evitar i pot ajudar sobretot a que hi hagi recuperació econòmica, a que el talent no marxi i que no se'n vagin tampoc les empreses i les inversions. La darrera estimació del vot publicada pel CIS otorga al PDeCAT un 1,5% dels vots. Amb això, l'enquesta que es va donar a conèixer la setmana passada apunta que, de moment, el partit es quedaria sense representació al Parlament.